dia heu fet un taller de gospel aquí a l'Ideal. Quantes persones més o menys han vingut i en què ha consistit el taller? El taller que ha organitzat el Gospel Cor Garrotxa ha comptat amb 105 o 110 persones, la majoria de la mateixa formació de Gospel Cor, i també hi ha hagut gent que ha vingut de fora, que ha vingut d'altres contrades, de la Rodalia, gent del Maresme, etc. Realment el que hem fet ha estat una estona de gospel, compartir una estona d'aquest estil tan intens, tan proper, tant que toca flor de pell, un estil que va molt més enllà dels textos i que realment és un munt de sentiments, un munt de connexions humanes. No? Te deixa molt bona energia al final, no? Sí, és l'objectiu d'aquesta música, sortir amb un somriure, és una cançó que és un tipus de música que parla bàsicament d'amor, d'estimar-se i de crear llaços, crear connexions amb el públic, i realment penso que ho aconseguim, penso que és un estil que ha agradat, que va arrelant mica en mica, i que bueno, té la seva plasmació en llocs com aquí, com a Olot, amb aquest cor que s'ha creat i amb aquests tallers. Aquests tallers es fan per gent que ja es dedica o que ja li agrada això, però també per gent nova, no? Pot venir a aquests tallers i... Sí, els tallers són oberts a tothom. En aquest cas hi ha gent que forma part d'un grup de Gospel Cor Garrotxa i després hi ha gent doncs, que són, no havien cantat mai o que canten però altres estils. Els tallers estan oberts a tothom, és una forma de connectar amb aquest estil, és una forma de conèixer i sentir-lo en pròpia pell. Està obert a qualsevol persona que vulgui provar-ho. El proper concert de gospel? El proper taller és la setmana que ve a Mallorca. El cap de setmana que ve a Esporles, a Sobre Palma, i després n'hi haurà una a Pineda de Mar, i el proper concert de la meva formació és el dia 10 de maig, sí, a la Sala Apolo de Barcelona. El dia 10 de maig a la Sala Apolo i el 18 de maig al Sirvianum de Torelló. Aquests són els més immediats, diguéssim.
Walter!